Breu repàs a la història de la mediumitat o canalització. Encara que ens ho pugui semblar, contactar amb els éssers d'altres plans no és una moda, ni un fet que naixés fa 4 dies, sinó que des que existeix l'ésser humà i parlem de milions d'anys, aquest sempre ha tingut la necessitat de contactar i ha mantingut contacte d'una manera o altra amb els éssers que habiten en els diferents plans espirituals. Tal com ja s'ha apuntat, les necessitats de contactar, en certa manera, han estat creades pel propi ésser humà, encara que sigui també important l'existència d'aquest vincle entre els diferents plans, per a l'evolució tant dels éssers que habitem a un pla com els que ho fan en un altre. Els motius o necessitats per contactar, així com la manera de fer-ho, han anat canviant i evolucionant, adaptant-se i transformant-se des del principi del temps fins als nostres dies i, sens dubte, ho continuaran fent. En dir des del principi del temps, no us penseu que ens equivoquem i encara que no es pugui saber exactament com contactaven els primers Homo sapiens fa més de 200.000 anys, sí que es pot deduir que durant alguna època ho havien de fer de manera semblant com contacten encara en els nostres dies diferents ètnies o tribus que viuen en zones aïllades o apartades del que actualment considerem civilització. Si repassem la història de la humanitat, podrem comprovar que des de fa molts eons els humans tenen la certesa que la vida no s'acaba en el pla terra, trobant-ne un clar exemple a l'antic imperi egipci, que ja el 2681 abans de Crist es preparaven per viure en un altre pla, després de la mort, alhora que també se sap que els seus sacerdots feien rituals per contactar amb el món espiritual. Feta aquesta petita introducció, ens centrarem més de ple pel que fa a la història de la mediumitat o canalització, a partir de fets succeïts molt abans de 1848, data que es considera el principi de la nova espiritualitat, ja que si tan sols ho exposéssim des del que va passar a les germanes Fox, ho faríem d'una part molt curta. Per aquesta raó, repassarem en primer lloc un dels llibres de relats més antics, el qual, encara que existeixi la possibilitat que allò que expliqui no sigui real, creiem que està basat o inspirat en fets que sí que ho són. Estem parlant de la Bíblia. A la Bíblia podem trobar moltíssims capítols, tant a l'Antic com en el Nou Testament, a éssers humans contactant amb éssers espirituals, anomenant-los àngels, arcàngels o, fins i tot, Déu. Un primer exemple d'això se'ns presenta al Gènesis, que relata a l'apartat de la creació de l'ésser humà que Déu parla a Adam i Eva, indicant-los quin ha de ser el seu comportament en el paradís. Si seguim amb l'Antic Testament, anirem trobant altres capítols i personatges que contacten o són contactats per o amb éssers espirituals, com quan Caín és reprimit per haver matat el seu germà, Noé, a qui Déu li anuncia el diluvi ordenant-li la construcció de l'arca, Abraham, que se li atribueix seguir ordres donades per Déu i en altres vegades se cita que pot veure i parlar amb els àngels, o bé Moisès, que va ser inspirat per escriure els 10 manaments, i en podem trobar una llarga llista més. També són molts els passatges del Nou Testament on s'exposen diferents contactes entre éssers humans
i del pla espiritual, com el de Maria, que rep el missatge del naixement de Jesús a través de l'arcàngel Gabriel, i Josep, que li parlen diverses vegades diferents àngels mitjançant somnis. Tant en el Nou Testament com a l'Evangeli es troba que Jesús de Natzaret parla amb éssers no encarnats, éssers espirituals, citant-se en nombroses ocasions que parla amb el Pare, amb Déu, i també que manté converses amb els àngels. Sobre això volem destacar allò que comenten els seus deixebles, Pere, Jaume i Joan, quan el van acompanyar a pregar a la muntanya de la Transfiguració. Ells ens diuen que estant Jesús pregant, de sobte es va transfigurar. El seu rostre resplendia com el sol i les seves vestimentes es van tornar blanques com la llum. Quan de sobte van aparèixer Moisès i Elies, establint una conversa amb ell. A la mateixa font trobem diversos passatges on els apòstols veuen i parlen amb Jesús després de la seva mort, i en un altre ens apunta que estan reunits el dia de Pentecosta, aquests van rebre la inspiració de l'Esperit Sant. Arribat aquest moment, farem un salt a Huddersfield en l'any 1848, trobant-nos amb la primera experiència registrada i catalogada de comunicació amb un ésser d'un altre pla. Aquest fet els va succeir a les germanes Fox, les quals van escoltar uns cops que més tard es van atribuir a un venedor ambulant, el cos del qual es descobria enterrat al soterrani de la casa que habitaven. Amb aquesta sèrie de copets, els quals no van trigar a transformar-se en un llenguatge, atribuint a un com a sí i per al no dos cops, sent aquest fet el principi del que s'anomenà nova espiritualitat. La notícia de diferents manifestacions ocorregudes als Estats Units es va expandir per tot el món, aconseguint ràpidament, fos per curiositat o per necessitat, contactar de nou amb el món espiritual. La forma de comunicar-se amb altres plans va evolucionar ràpidament, apareixent les taules parlants, l'escriptura automàtica i altres estris com la Ouija o aparells que permeten gravar les veus dels éssers espirituals a través del que anomenem psicofonia, quedant la majoria d'aquests amb el pas del temps obsolets, sent la causa principal l'aparició dels mèdiums. En el 1857, de la mà d'Allan Kardec, considerat el pare de l'espiritisme, va arribar amb aquest moviment una de les més importants evolucions. Actualment, els termes de mèdium i de mediumnitat pràcticament només els segueixen utilitzant els espiritistes, emprant la majoria dels altres corrents espirituals, els de canalitzador i canalització, de mediumnitat o de canalitzacions. N'existeixen diferents tipus, anomenant-se cadascuna d'elles segons la forma o funció que desenvolupen, sent les més comunes les psicofòniques o parlants, les quals exterioritzen per mitjà de la paraula el pensament de l'ésser espiritual. Els mèdiums vidents són aquells que estan dotats de la capacitat de veure els éssers espirituals. Els claravidents tenen la capacitat de veure més enllà dels sentits ordinaris i predir el futur. Els defectes físics, aquests, poden produir moviments de cossos inerts o provocar sorolls. Els sanadors tenen la facultat de guarir sense necessitat d'utilitzar medicaments. Els psicògrafs són els que plasmen mitjançant l'escriptura els pensaments dels éssers espirituals. Per acabar aquest breu repàs
esmentarem que la mediumnitat en si mateixa no ha quedat excepte de l'evolució, ja que al principi les o els mèdiums van sorgir com a sonàmbuls o inconscients, apareixent a poc els conscients, els quals segueixen sent majoria en els nostres dies. Però això no vol dir que la manera de canalització no segueixi evolucionant, ja que a l'actualitat, amb la finalitat majoritàriament de poder anul·lar en la mesura del possible moltes confusions, fantasies o el que és provocat amb mala idea o per benefici propi, s'està fent el treball d'ajuda als éssers necessitats, tant els d'altres plans com els encarnats, basant-se en allò que ja el 1857 va deixar escrit Allan Kardec, i que és el següent: mèdiums ho som tots, o sigui, que canalitzadors ho som tots. Portar a la pràctica aquesta nova forma de treball, sent actualment molts els grups d'ajuda espiritual que la realitzen, entre ells Espai Espiritual, és molt senzilla, encara que és aconsellable fer-ho en grup on hi hagi persones experimentades i que per fer-ho tan sols s'ha de tenir la voluntat de posar el pensament cap a l'acció d'ajuda que es vol oferir. La pràctica de l'exercici de la mediumnitat amb el pensament no vol dir que no sigui necessari la tasca dels diferents tipus de mèdiums que s'han esmentat anteriorment, ja que aquests continuaran sent els transmissors dels missatges d'aprenentatge que tinguin a fer-nos arribar des del pla espiritual.